Hola, què tal? Molt bona nit. La Fundació Mina destinarà 21.500 euros al programa d'ajuts per als escolars de famílies amb dificultats econòmiques. Aquest any s'afegeixen dues escoles d'educació especial. Els diners serviran per ajudar en la compra de material escolar i per participar en les activitats que programa cada centre. En parlem de seguida d'aquest tema, serà després del sumari. Els CAP de Mutua Terrassa reben l'acreditació per la qualitat de la seva assistència i gestió. Aquesta distinció suposa un impuls per desenvolupar una millora en la qualitat de les organitzacions. S'ha començat l'elaboració del Pla d'Ordenació dels Boscos de la Comarca. A finals d'any es podria disposar d'un primer document marc que identifiqui les necessitats, potencialitats i usos. Terrassa acollirà el diumenge 24 de gener la 17a Mitja Marató i 11a Cursa Sant i Centelles. Una de les principals novetats és el canvi d'ubicació de la Fira del Corredor al Decathlon. La família Blanchard-Granell dona al Museu de Terrassa 341 peces d'Eduard Blanchard. La nova adquisició consta de quadros, dibuixos, mobiliari, orfebreria i objectes personals. La Fundació Mina donarà més de 20.000 euros en ajuts per a escolars de famílies amb dificultats de 43 centres d'infantil primària i ESO. Aquest any, com a novetat, també hi ha dues de les quatre escoles d'educació especial i es faran diversos tallers a MACNUR on participaran refugiats que explicaran la seva experiència. La Fundació Mina destina aquest any 21.500 euros al programa d'ajuts per als escolars de famílies amb dificultats econòmiques, que impulsa des de fa cinc anys. Se'n beneficiaran un total de 43 centres, 27 d'infantil i primària i 14 d'ESO. Aquest any, com a novetat, també hi ha dues escoles d'educació especial. Els diners han de servir per ajudar en la compra de material escolar i per participar en les activitats que programa cada centre. Portem fins a dia d'avui, al llarg d'aquests cinc anys, ja. Destinats a aquest programa, més de 100.000 euros, 104.000 euros, que comença a ser una xifra ja important i significativa, més enllà de que després el que pot diguem, transcendir cada escola doncs són quantitats més modestes, però crec que estem fent tot el que diguem, bonament podem i fins allà on podem arribar dintre dels pressupostos que tenim com a Fundació, que evidentment també són limitats. Per cinquè any, la Fundació Mina promou aquests ajuts que avui presentem en benefici de la igualtat i la equitat. La signatura dels convenis amb els presidents dels diferents consells escolars dels centres educatius és la formalització d'una voluntat per part de la Fundació que segurament a moltes ciutats que segurament a moltes ciutats els agradaria tenir. Des de la Fundació Mina han anunciat que aquest any, com a novetat i coincidint amb el Dia Mundial dels Drets Humans, estan preparant diversos tallers a Magnur que comptaran amb la participació de refugiats per explicar la seva experiència a alumnes de batxillerat. Paral·lelament, s'organitzarà una exposició fotogràfica que mostrarà com viuen els infants aquesta dramàtica situació. Parlem ara de temes relacionats amb sanitat. El Departament de Salut ha lliurat els certificats d'acreditació dels primers equips d'atenció primària de Catalunya, reconeguts per la qualitat del seu funcionament i per les millores en la activitat assistencial, entre d'altres aspectes. S'han reconegut prop d'un centenar, entre els quals es troben tots els que gestiona Mutua Terrassa. Aquests són el Cap Olesa, el de Rubí, el de Sant Cugat, el Cap Turó de Cap Mates, el de Valldoreix, el Cap Oest, el Cap Ernest Lluc, el Cap Rambla i el de Terrassa Sud. La distinció implica que han assolit el nivell de qualitat que el Departament de Salut defineix mitjançant el model d'acreditació d'atenció primària. Aquest sistema d'acreditació és una de les eines que, del que disposa l'administració per avaluar les característiques d'un centre o servei i suposa un impuls per desenvolupar una millora en la qualitat de les organitzacions. Ja han començat els treballs del Pla d'Ordenació dels Boscos de la Comarca. A finals d'aquest any es podria disposar d'un primer document marc que identifiqui les necessitats, potencialitats i usos. D'altra banda, el projecte Boscos del Vallès preveu utilitzar la fusta per generar energia tèrmica. El Consell Comarcal, els diferents ajuntaments i els propietaris forestals del Vallès Occidental volen elaborar un pla d'ordenació dels boscos de la comarca. És el principal acord de la reunió del passat divendres a l'ent supramunicipal. Existeixen plans locals, però ara es vol agrupar-los i fer-ne un de sol. A finals d'aquest any es podria disposar d'un primer document marc que identifiqui les potencialitats i necessitats i controli l'ús dels recursos. Es tracta de gestionar de manera manera coordinada aquests espais naturals i planificar les diverses actuacions. El document que ens haurà de dir on s'ha d'actuar, com s'ha d'actuar, perquè la gestió dels nostres boscos sigui la correcta, poder-ne obtenir i mobilitzar aquesta fusta que ens crea el risc d'incendi i a la vegada a defensar el nostre territori, el paisatge i la diversitat dels nostres boscos. Les ventades de desembre van posar sobre la taula la necessitat d'elaborar un protocol comarcal d'actuació davant de catàstrofes al medi natural però el projecte ve de lluny. El 2014, Generalitat, Diputació i Consell Comarcal van signar un conveni per desenvolupar el projecte Boscos del Vallès, un programa per gestionar de manera sostenible la superfície forestal, contribuir a la prevenció d'incendis i utilitzar la biomassa per a generar energia tèrmica. En aquest temps s'ha creat el Servei Comarcal de Biomassa Forestal per poder utilitzar la fusta caiguda per alimentar dues calderes, una instal·lada al Consorci Sanitari de Terrassa i l'altra a l'edifici SAF de la Universitat Autònoma. Terrassa també comptarà amb el Centre Logístic de Biomassa, que elaborarà les estelles per abastir aquestes duques calderes i moltes altres de la comarca. Fins i tot podria vendre la llenya a particulars, diuen. Els estudis de viabilitat de les tres obres estan aprovats i ara s'està a l'espera de la confirmació de les subvencions. Posteriorment es licitaran les obres. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha participat aquest dimitres a la taula rodona Expectatives de la Zona Europa al 2016 i la presentació del programa Via del Banc de Sabadell. La trobada està organitzada per la Fundació Internacional Olof Palme amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. En acabar la taula rodona, Samper, acompanyat d'empresaris i tècnics municipals, ha visitat l'empresa Saer allotjada recentment al Quadrant Punt Zero. Allà ha pogut conèixer en primera persona els seus projectes de disseny, recerca i desenvolupament d'equips electrònics relacionats amb l'eficiència electrònica. Terres en Comú, Esquerra Republicana Més i la CUP votaran contra la concessió del servei de menjador. Aquests tres grups de l'oposició no estan d'acord en l'elecció de l'empresa CERS, que ha guanyat un concurs on, segons diuen, s'ha tingut més en compte criteris econòmics que no pas qualitatius. Per als tres partits, aquesta empresa del Maresme ha quedat penúltima en qualitat del servei i última en projecte educatiu i de comunicació. El ple municipal d'octubre ha de decidir si aprova el nou contracte de servei escolar de menjadors als centres d'educació infantil i primària. L'Ajuntament ha convocat un concurs públic i l'empresa guanyadora ha estat certs. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP ja han avançat que hi votaran en contra. Consideren que el model de gestió d'aquesta empresa no correspon al model que defensen aquestes transformacions i tampoc als criteris proposats pel mateix Ajuntament l'aposta pels productes ecològics, frescos i de proximitat, el reciclatge i tenint en compte el malbaratament alimentari. De fet, han dit que certs de les empreses presentades és la que pitjor puntuació aconsegueix en projecte educatiu i comunicació i imatge, i en qualitat de servei és la penúltima. El que ha fet de cantar la balança, afirmen, són les 500 beques a menjador que ofereix. Per TEC, Esquerra i CUP, la concessió d'aquest servei no pot anar lligat a un criteri estrictament econòmic. El, el, el servei de menjador què és? que els nostres nens estiguin ben alimentats, no? No que l'empresa doni beques menjador. Però quan tu veus la valoració, tenim una empresa que en em donava 100, l'oferta màxima són 250 o i aquesta empresa en fa 500, l'objectiu no és donar beques menjador, l'objectiu és quedar-se un, un, servei i guanyar-se la vida. Aquesta situació en la que ens trobem eh, potser forma part d'una certa tendència amb les lògiques de contractació d'administracions superiors, però d'aquest ajuntament segurament també, i és que eh, ens trobem amb una certa tendència cultural a proposar contractacions en què hi hagi la tendència de primar molt més l'oferta econòmica i la baixa econòmica per sobre d'aspectes qualitatius. Des de l'oposició encara no se sap si aquestes 500 beques són del 100%, del 50%, si substituiran les que presta l'Ajuntament o s'afegiran de més a més. Esquerra, TEC i CUP proposen alternatives en la gestió del servei de menjador. Si els consells escolars així ho decideixen i ho sol·liciten a través dels serveis territorials, poden optar o bé per la gestió directa, per autogestionar-se, o per l'externalització d'aquest servei a favor de l'empresa que creguin més oportuna. Els tres grups de l'oposició també han explicat que l'empresa CERS ha estat citada per l'Oficina Antifrau de Catalunya com un exemple de barreja entre interessos públics i privats. Terres en Comú proposa destinar 880.000 euros per cobrir les beques venjador i per cobrir el 100% les beques de tots els nens destacats en aquestes necess... detectats amb aquestes necessitats. El grup municipal presentarà en el ple de demà tres propostes més, una d'elles en la qual demana modificar les línies d'autobusos a Can Roca. Terrassa en Comú vol que l'Ajuntament destini 880.000 euros als pressupostos per cobrir el 100% les beques menjadors dels 1.600 nens detectats a la ciutat amb alguna mancança alimentària. Així ho expressen en una proposta de resolució que, juntament amb Esquerra Republicana Més i la CUP, presentaran en el pròxim ple. Tenim una, un increment de beques, un empitjorament de les situacions de, fa, de les famílies i un, un nombre fixe de diners destinats a les beques menjador i, per tant, molts més nens amb situació de pobresa o de, de, de dificultats per cobrir els àpats eh, diaris doncs que es queden a la ciutat sense, sense, sense tenir beca. Terra en Comú presentarà al ple tres propostes més. L'una reclama tornar a modificar les línies 5, 6 i 7 dels autobusos urbans, després que els canvis provocats per l'entrada en funcionament de les noves estacions dels ferrocarrils hagin deixat de banda el nord de Can Roca i pràcticament incomunicat Cantusell. La coalició, en la seva línia de prioritzar els barris, reclama introduir nous canvis en les línies que s'ajustin a les necessitats dels veïns. D'altra banda, la TEC vol que Terrassa es posicioni a temps, en contra d'un acord que s'està gestant per a la liberalització comercial i d'inversions entre Europa i els Estats Units. El TTIP és un tractat transatlàntic a punt de tancar-se que, segons la TEC, ataca l'autonomia estatal, autonòmica i local i els seus governs elegits democràticament. Els municipis i les ciutats fan aquesta xarxa i fan aquesta pressió per intentar que no s'aprovi aquest tractat, o en el moment que s'aprovi tindrem greus problemes, no només la ciutadania, sinó les pròpies institucions municipals com a, com a institucions democràtiques que estaran lligades de peus i mans. La darrera proposta que podria tenir el suport de tot el ple proposa obrir un procés ciutadà per elaborar un protocol de dol que previngui accions més enllà de les que fa l'Ajuntament en contra els assassinats de violència masclista. Terrassa acollirà el proper diumenge 24 de gener la 17a edició de la mitja Marató i la seva germana petita, la Santi Centelles, de 5 quilòmetres. Avui s'han presentat les principals novetats, entre les quals hi ha el canvi d'ubicació de la Fira del Corredor. Abans es feia a l'Hotel Don Càndido i ara passarà a fer-se al de Caldón. La 17a mitja marató del 24 de gener, la cita atlètica per excel·lència de Terrassa, aposta per apropar-se encara més a la gent i proposa un repte entre barris. Com a novetat, l'associació esportiva mitja marató ha introduït a l'onzena Sant i Centelles, la de 5 quilòmetres, l'opció d'inscriure's com a corredor per al barri on es resideix. Es busca així la màxima implicació veïnal en una prova que, a més del de l'Ajuntament, compta amb el suport d'empreses i entitats de la ciutat, entre elles Decathlon, que se situa com a nova patrocinadora i que acollirà per primer cop la Fira del Corredor del 22 i 23 de gener. Que els barris s'identifiquin encara més, que facin seva, seva eh, també aquest, aquest, eh, aquest festival, no? que sigui realment una, una expressió eh, esportiva i cultural de la ciutat. Quan diem que, que la nostra ciutat eh, volem que, que sigui, que segueixi sent una capital esportiva i una capital olímpica, ens referim, evidentment, doncs, a l'esport de més alt nivell i de màxima exigència, però també ens referim al que podríem anomenar com esport democràtic, és a dir, l'esport obert a qualsevol persona. També per facilitar la participació, l'organització amplia el descompte del 50% en la inscripció a majors de 65 anys, a més del col·lectiu d'aturats que ja gaudia d'aquest descompte. La cursa manté l'esperit solidari i recollirà els aliments de més necessitat. Una altra novetat passa pel perfil del voluntariat. Es dona l'opció a instituts perquè el seu alumnat, d'entre 15 i 17 anys, participi de l'experiència a canvi de millorar la seva nota. Confiats en assolir els 4.000 participants de la passada edició, 2.000 dels quals eren de Terrassa, els responsables de la mitja marató estan en tràmits per oferir un servei de revisió mèdica als corredors, un al·licient més per afrontar els 21 quilòmetres de la prova gran o els 5 de la Santisantelles, Centelles, la petita, que mantenen punts de sortida i arribada i també recorregut. L'organització anima especialment les dones, ja que des que es va crear el 2005 la Santi Centelles, la seva participació s'ha incrementat fins a representar el 50% l'any passat. Enguany, fotografia i disseny de Jordi Canyameres i Pere Bou il·lustren el cartell de la mitja marató, que ara per ara ja té confirmada la participació d'atletes d'elit com Carles Castillejo, Nacho Cáceres i Rafa Iglesias, aquests dos últims guanyadors en edicions anteriors. Amb inscripcions ja obertes a través del web mitjaterrasa.org, queden, per tant, 12 setmanes per entrenar-se. La cita, el 24 de gener a les 10 del matí. La sàl·lex espanyola masculina Duque Hierba continua la seva preparació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El combinat de Fred Sollez, es concentra des d'aquesta setmana a Terrassa. Aquest dimecres les instal·lacions de l'Atlètic han acollit la doble sessió preparatòria de l'equip espanyol. De fet, Can Sala serà l'escenari fins al final de la concentració de divendres. Un canvi d'ubicació degut a les condicions en les quals es trobava el camp federatiu. Demà, però, la selecció espanyola jugarà un partit amistós contra Bèlgica, una de les seleccions que més ha progressat en els últims anys. L'encontre, però, serà a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat, a dos quarts de dotze del matí. Recordem que en aquesta concentració, 10 dels 20 jugadors cridats per Sollez són agarencs. El club voleibol Terrassa ha sumat una victòria i una derrota en dos exigents partits. D'una banda, l'equip masculí va encaixar la primera derrota a la Lliga en perdre amb el club voleibol Mataró, un dels rivals més potents del grup. Per la seva part, el femení guanyava l'Escola Pia Calella i segueix invicta a la Lliga. L'equip masculí del Club Voleibol Terrassa va sumar dissabte la primera derrota a la Lliga en perdre per 0-7 a 3 contra el Mataró, el rival més potent del grup segon de la segona divisió catalana. Els del Maresme, però, van haver de lluitar cada punt per fer-se amb el triomf. El conjunt dirigit per Carlos Sánchez va fer un bon primer set, encertat en atac i amb una defensa molt sòlida, però al final els visitants se'l van endur per 19-25. En el segon, el Mataró va fer una exhibició en defensa, deixant sense opcions els agarencs, que van perdre per 17 a 25. En el tercer set, el desgast físic i mental va passar factura al Terrassa, que va acabar perdent per 15-25. Els terrassencs sumen un balanç d'una victòria i una derrota. Dissabte jugarà a la pista del Castellà, equip que encara no coneix el triomf. A la quarta divisió catalana femenina, el club Voleibol Terrassa va signar la tercera victòria a la competició. L'equip dirigit per Xavi Dobon va derrotar per 3-16 a 1 l'Escola Pia de Calella. El partit va ser molt igualat, com ho demostra un primer set que es van emportar les visitants per 26 a 28 gràcies a les dures rematades per part de les seves centrals. Les agrenques, però, van reaccionar en els dos següents sets gràcies a un bon treball defensiu i al seu encert en atac van aconseguir guanyar-los per 25 a 22 i 26 a 24. Això va fer molt mal al Calella, que va baixar els braços i va perdre l'últim set per un contundent 25 a 13. El Terrassa és tercer, amb els mateixos 9 punts que el primer i el segon, els Sant Fritós i l'Hortons. Dissabte visita l'Igualada. Parlem ara de rugby, nova victòria del primer equip masculí dels carboners de Terrassa, que dissabte van derrotar per 41 a 7 al Santa Coloma. El senyor B va caure per 0 a 33 amb el filial del Club Esportiu Universitari, rival també aquest últim de les carboneres. El conjunt groc i negre, amb moltes baixes a la plantilla per les lesions, va plantar cara a les barcelonines. Les agarenques van avançar-se amb un 7 a 0, però l'esforç físic va acabar passant factura a un equip que només comptava amb 13 jugadores per a aquest partit. En els últims 10 minuts de l'encontre, el Club Esportiu Universitari va remuntar fins al 7 a 15 final. Les carboneres sumen una victòria i dues derrotes, dues derrotes en aquestes tres primeres jornades i ocupen el penúltim lloc a la segona catalana femenina. La família Blanchard ha cedit al museu més de 300 peces entre quadres, dibuixos, mobles i orfebreria. La seva vídua ha destacat l'obra del seu marit i l'interès de cedir-lo a la seva ciutat. Eduard Blanchard, mort ara fa un any, va jugar un paper molt important com a autor de mobles i peces d'orfebreria i va destacar en el disseny d'interiors i també de jardins. La família Blanchard Granell fa una donació al Museu de Terrassa de 341 peces artístiques d'Eduard Blanchard, entre quadres, dibuixos, mobiliari, orfebreria i objectes personals. També ha cedit a l'Arxiu Històric de la Ciutat 62 caixes plenes de plànols, documentació, projectes i dissenys de l'artista nascut ara fa 100 anys a Terrassa. La seva vídua ha destacat l'obra del seu marit i l'interès li de cedir-lo a la seva ciutat que era casa seva, havia nascut aquí, coneixia a mig d'una terrassa i ell volia que tot estés aquí, perquè és on ell havia treballat i on havia nascut i on havia fet tot i s'estima el casa seva eh, i, volia que estigués tot aquí. És que era molt variat el seu treball, perquè tant feia un oratori com feia una casa particular, com una casa de camp, perquè ell ha fet cases de camp, ha fet dos molins a, a Mallorca, el molí l'ha mantingut, no? però eh, et eh, diu que fer la vivenda per sota i que on baixaven de la torre i tot, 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 el, tot el de dintre. Entre les obres hi ha un retrat de Blanchard fet per un desconegut Hernán Picó, o bé regals personals provinents de coneguts artistes de l'època com Jacint Morera, Salvador Alavedra, Tomàs Viver o els paisatges de Pi de la Serra o d'Isidre Òdena. Entre la documentació també hi ha gravats i dissenys de capelles i parròquies i un cotxet d'infant que havia fet servir el propi artista. Eduard Blanchard era un home de cultura clàssica que va treballar com a artista i dissenyador a Terrassa. Va destacar per la difusió del món de la cultura des de la vessant artística del seu ofici. Treballava amb gran precisió, donant un sentit i un significat a cada element que apareixia en els seus dissenys. Blanchard va jugar un paper molt important com a autor de mobles i de peces d'orfebreria i va destacar en el disseny d'interiors i de jardins. També per la seva incursió en la música amb llibres de musicologia i composicions musicals. L'any 2012 va rebre la Creu de Sant Jordi reconeixement en reconeixement a la seva aportació al món cultural. Justament el 27 de novembre d'ara fa un any, va morir a Barcelona als 99 anys. La sala d'actes de l'Arxiu Tovella ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la conferència Masies de Terrassa entesos i malentesos a càrrec de l'historiador i genealogista Esteve Canyameres i Ramoneda. La xerrada s'havia organitzat davant el gran èxit que està tenint l'exposició Masies de Terrassa, una mostra que es pot veure fins al proper 31 d'octubre al mateix Arxiu Tovella. Es tracta de la quarta exposició fotogràfica sobre les masies de la ciutat, caracteritzada per la seva singularitat i vàlua, tal com ha reconegut el mateix historiador Esteve Canyameres. En els plafons es mostra fotografia antiga del fons de l'Arxiu Tovella, alguna d'inèdita, i fotografies actuals de la fotògrafa Montse Saludes, realitzades durant els darrers dos anys. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al www.tarresedigital.cat i també a través de les xarxes socials. Gràcies per seguir-nos. Una nit més us hi esperem demà. Que vagi molt bé.